Molt bona tarda. Avui és dimarts 23 de juliol de 2024. Quan passen 3 minuts de les 6 en punt de la tarda, comença a Ràdio Sant Feliu el programa L'Alcaldessa Respon, al darrer espai d'aquesta temporada 2023-2024. Enviem una salutació ben cordial des dels estudis de Ràdio Sant Feliu, aquí al carrer Rectoria. Al control de so tenim el nostre tècnic, el Manel González, i a la conducció que us parla, Sílvia Guillén. Estarem amb vosaltres des d'ara i fins que siguin les 7 de la tarda, donant resposta a totes aquelles preguntes que ens heu adreçat i que seran respostes en directe per l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell. La tenim aquí, asseguda als estudis de l'emissora. Lourdes, molt bona tarda i benvinguda. Molt bona tarda. Com portem la calor? Bueno, com tothom. Esperant a veure si entres en un lloc i hi ha una mica d'aire més fresc. Com és el cas, no? Aquí estem. Exacte, bé. Exacte, aquí estem bé, ara. Aquí estem bé. La Lourdes no es treu ni la jaqueta, imagineu-vos. Molt bé, doncs abans de res, com sempre, us recordem els diferents canals de comunicació que podeu fer servir per participar en aquest espai. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials. Al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. Tenim 55 minuts per endavant i donat que som en directe, doncs ja sabeu que encara ens podeu fer arribar les vostres preguntes mentre duri aquest programa. De moment nosaltres anem donant resposta a les que hem anat acumulant durant aquest mes. Lourdes, comencem, et sembla? Comencem. Doncs avui tenim quatre blocs, un de mobilitat amb tres preguntes, un d'espai públic on també hi ha tres preguntes relacionades amb aquest àmbit, un altre bloc de convivència amb cinc preguntes i un altre de política general i municipal amb cinc preguntes i alguna més. Comencem, si et sembla, per una de mobilitat, per aquest bloc. És una pregunta que ens fa arribar el Xavi per WhatsApp i ens pregunta per quan una entrada i sortida a l'autopista B23 a Baix del Poble. Diu que porten anys amb aquest projecte i gent que va a treballar des de fa molts anys cap a l'interior han de creuar tot el poble per anar fins al Lidl i agafar l'autopista. Igual, quan tornen a casa i han de creuar tot el poble. Diu que és una pregunta important, ja que fa molts anys que veuen que aquest projecte està, però no fan res i són molts els veïns i veïnes els que estan interessats. Pues compartim el mateix inquietud i compartim precisament en el programa del PSC també estava el treball aquest de la B23. A comentar que tot just aquesta setmana hem tingut també reunió amb el delegat del govern per demanar-li la B23. Recordem que és de les que tenen que cedir a la Generalitat, però en aquests moments costa tot com està, encara està per la part del Ministeri. Puc adelantar que s'ha fet un estudi ja, i que el que reclamarem és que la necessitat que imperiosa per nosaltres, com pels veïns de Sant Just, com pels veïns de Sant Joan d'Espí, que no tinguem que travessar nosaltres tot el pla per poder enllaçar amb la B23 o travessar tot Sant Joan d'Espí, estem demanant ja que a partir de la rotonda aquesta que nosaltres tenim del 10x10, que sempre puguem ja enllaçar aquesta B23. Primer era necessari fer un estudi, el tema de les persones, la mobilitat, l'ús que podia tindre, i ara pues, seguirem que amb aquesta redacció d'aquest estudi ara puguin redactar un projecte i tant Sant Joan d'Espí com nosaltres anirem de la mà per poder adelantar-ho. Si ho tenim adelantat, com a mínim tenim més que del que teníem anteriorment. I això és tot just d'aquesta setmana. O sigui que jo crec que trigarà, perquè totes aquestes coses, fins que es trobin el diner, es redactin el projecte primer a l'inicial, després a l'executiu, però com a mínim hem adelantat de tindre un estudi, la necessitat que tenim en aquest cas de tindre aquest espai i corroboro la necessitat i l'urgència de poder-ho tindre. Per tant, les primeres passes ja, estan fetes, que no solament queden en un programa, en aquest cas del PSC, per les municipals, sinó que ja hem tirat endavant, hem tingut les reunions pertinents, i això vol dir que, com a menys, hem adelantat. Ja no estem en l'etapa inicial, ja hem caminat per poder-ho tindre. I sempre, per abans de tindre un projecte, et demanen tindre, en aquest cas, un estudi. Aquest està fet, la necessitat és imperiosa i es veu, i l'altra és ja que busquin diners per poder redactar aquest projecte.
Doncs esperem que el Xavi tingui paciència, perquè de nosaltres moment... tots plegats. Anem, Xavi, tots tenim la tots paciència, però almenys insistim que això és el que ens toca. Molt bé. Anem a per una altra pregunta que ens arriba per WhatsApp. Diu, hola, el meu nom és Alfonso. Aquesta és una pregunta per l'alcaldessa. Visc al carrer Rupert Lladó, tocant a la cantonada amb el carrer Sant Josep. Els conductors que venim pel carrer El Pla de Molins de Rei cap a Sant Feliu i volem entrar al carrer Rupert Lladó, hem d'anar a la rotonda de la piscina de l'Escorxador, carrer Ramon i Cajal, per donar la volta. Cap a les 3 de la tarda, quan torno de treballar, sempre hi ha molta densitat de trànsit. La majoria som conductors que donem la volta a la rotonda de la piscina per entrar per Rupert Lladó. No està previst fer cap actuació per millorar aquest accés? No es podria fer una rotonda al carrer del Pla per accedir directament a Rupert Lladó? No es podria fer un canvi de direcció en algun carrer proper per millorar l'accés? Moltes gràcies. En aquests moments estem ara, ja vam sol·licitar el pla de mobilitat, perquè recordem que està caducat el que tenim. La necessitat també, amb tot el tema del soterrament, que canvia la mobilitat de tota la ciutat, no és renovar el que ja teníem, com va estar passant a altres municipis, perquè, bueno, dius, mira, giro un carrer, moc algun altre, aquí no, aquí tindrem carrers que travessaran d'un costat a l'altre, que ara no ho són, com Roses, com Pi Maragall, com altres, com el carrer Santa Creu, i per, en aquest cas, parlant d'aquest espai, que, bueno, hi ha gent que sí que va fins a la rotonda de l'Escorxador, però n'hi ha que entren pel carrer Indústria i al carrer Sant Josep i llavors es giren cap a Rupert Lladó. Hi ha maneres de fer-ho, però sí que un dels punts d'aquesta rotonda que comentava, a més ara es posa en estudi amb aquest pla de mobilitat, que jo crec que també serà un gran avanç, però sí que és veritat que ja no solament és entrar a Rupert Lladó, sinó que Rupert Lladó té massa tràfic i és una de les coses que també tenim que evitar. Molt bé. Doncs anem a per la tercera pregunta relacionada amb la mobilitat. Ens la fa l'Albert. Diu, buenas tardes. En el último programa hablaste y comentaste que en esta semana o la siguiente se iba a proceder a instalar una señal de prohibido circular por la acera a bicicletas para intentar solucionar el peligro que acarrea tener una estación de bicicletas en el lado contrario al carril bici de la carretera Sansón. A día de hoy, 22 de julio, la placa sigue sin estar colocada. ¿Es posible que no esté en stock? No, ya que mirando y buscando la puedo comprar sin problema de abastecimiento. ¿Quién falla? ¿Estará puesta la señal? ¡Feliz verano! Feliz verano a tots. La senyal està posada. El tema que a vegades pues està previst que per tema brigada pues, que et diuen un dia, però hi ha imprevistos i urgències i passen a vegades les urgències per davant. És cert que també ara que hi ha tot el tema de festivitat d'estiu i no hi ha escola, no hi ha la problemàtica que hi havia en aquella vorera. I també és un tema de reforç, perquè tots sabem que amb el codi de circulació i el tema no pots anar per les voreres amb la bici. Aquesta ja, sense la senyal, ja és imperiosa, però el que sí que ara ja està posada, la senyal aquesta, perquè era un reforç, i l'altra és que s'ha de també treballar, una vegada obri també l'escola, que també ho puguin explicar també els seus alumnes, perquè si no és més fàcil agafar i baixar directament per la vorera, que és el que passava, però que la senyal està posada. Perfecte. Doncs anem a obrir aquest bloc d'espai públic amb una pregunta que ens arriba per correu electrònic. El pasado mes de octubre mi vehículo sufrió desperfectos por la caída de la rama de un árbol en la calle del Pla, en la entrada al Parque Agrari. Se da la curiosa situación de que se había denunciado previamente el estado de dejadez en el mantenimiento de dichos árboles. Una patrulla urbana que estaba en la zona levantó atestado y con él iniciamos las reclamaciones con el seguro del coche. El seguro reclamó al ayuntamiento los desperfectos y con la agilidad que caracteriza a la administración, esta semana pasada, 8 meses, se ha rechazado la reclamación por parte del ayuntamiento. Queda la vía judicial, pero es costosa y el seguro adelantará los importes reclamados, pendiente de decidir si continúa con el proceso. Necesito entender qué criterios sigue el ayuntamiento para huir de sus responsabilidades mientras nos reclama a los ciudadanos que cumplamos con las nuestras. Es una pregunta que ens envía, com deien, per correo electrónico al Diego Collado.
Pues, señor Diego, el tema no és de l'Ajuntament, sinó és l'asseguradora, que en aquest cas veu si pot entrar o no. Ens passa també amb les caigudes al carrer o ens passa en diferents punts. El tema de que els arbres estan malament tampoc és això. El tema que sí que és veritat quan hi ha hagut ventades que han caigut alguna de les branques. Si l'asseguradora, en aquest cas, que es posa l'asseguradora de l'Ajuntament, que és la que tenim contractada, es posa amb la seva asseguradora i veu que no és pertinent, en aquest cas nosaltres no podem fer absolutament res. Quan és pertinent, a vegades és el 100% o a vegades és que és el tema del 50%, perquè hi han coses que pues, han reclamat per la seva asseguradora i no s'han posat d'acord. En aquest cas, com a Ajuntament, i en aquest cas fem el que toca, presentar tota la documentació, i són entre les asseguradores que jo en aquest cas li puc dir el com funciona, que és d'aquesta manera. No intervé l'Ajuntament directament, intervé l'Ajuntament directament, quan en aquest cas pues hi ha una problemàtica que anem a judici, llavors es mira per què es va a judici amb l'asseguradora, però en aquest cas vull que quedi molt clar, tothom que té caigudes, tothom que té un problema, jo me'n recordo estant d'alcaldessa també que vam tindre aquella ventada en el 2010, que vam tindre nevada, ventada, i que ens havia caigut també un cartell i de més, que era d'una empresa que estaven allà, i vaig anar com a responsable per explicar que estaven allà, i en aquest cas va haver-hi un vehicle, i entre les asseguradores és les que es posen d'acord. Jo només li puc dir que una reclami, si és que ho veu així, i el tema de perquè són 8 mesos, jo li puc estar dient que ens hem trobat sense reclamacions contestades des de l'any 20 i 19, i que intentem passar de les antigues a, en aquests moments, posar-nos al dia amb les que estan en el nostre govern durant aquest any. O sigui, anem fent una de cada perquè no se'ns quedin totes aquelles que estaven atreçades, i en aquest cas lamento que hagin sigut aquests 8 mesos. Doncs seguim parlant d'automòbils, perquè hem rebut un altre correu electrònic. En aquest cas és la Maria, ens diu: voldria saber qui s'encarrega dels vehicles abandonats. A Carles Buigas, davant del dentista, Clínica Bassi, hi ha un fa mínim 2 anys en un estat deplorable. Vehicles abandonats dins del pàrquing que hi ha just davant. 2 vehicles més davant del bar Tres Arcos al carrer Girona. Comento aquest ja que visc a la zona i això ens comporta una manca de places d'aparcament, però en altres punts de la ciutat també n'hi ha. Estaria bé fer un rentat d'imatge amb aquest tema. Moltes gràcies i bon estiu. Bueno, agrair-li. El que sí que es fa és els mateixos veïns, a la que veuen que porta 3 mesos o 4, no fa falta esperar-se ni a un any, el que sí que poden és trucar a la policia local. La policia local comprova que el vehicle està allà. A vegades ens hem trobat amb algun vehicle robat i que estaven allà aparcat i el deixen anar allà. En aquest cas, per exemple, hi ha 2 que els van anar a treure, un altre que està en dipòsit, perquè això vol dir que el tenen que venir, se li ha reclamat el propietari que el vingui a buscar, i per això està en dipòsit, i els altres 2 estan per desvestallar, o sigui que els han de desmuntar. Sobretot això, jo demano també la participació de tota la ciutadania, que la que ens donem compte que n'hi ha algun, perquè qui més ho veu són els veïns i veïnes dels mateixos carrers, trucada a la policia local, que ells van a fer la revisió, miren si hi ha el propietari i si no se l'enduen. El que no pot estar els vehicles al carrer. Molt bé. Doncs anem a per una altra pregunta. En aquest cas ens la fa la Judit, una veïna del barri de la Salut. Diu: hola, alcaldessa, soy madre de una niña de 4 años y me muevo por todos los parques del pueblo. Por consiguiente, he visto que no están a la sombra ni tienen toldos. Con estas temperaturas es imposible ir hasta bien bien las 7 de la tarde, cuando el sol ya no pega con tanta fuerza. Esto se tiene en cuenta, y ya no se lo digo como alcaldesa, sino como madre y abuela que es usted. Piensen los críos pequeños también, por favor. Gracias.
Pues precisament és el que hem pensat. Portem ja amb el procés aquest, que està en contractació, recordant que no és ficar un tendall de qualsevol manera, perquè no volem que ens passi el que també a vegades ha passat en altres municipis, que després han caigut, han portat problemes amb ventades, mira, parlant de les ventades anteriors, i després hi ha danys a criatures. Llavors, cada vegada que es fa uns tendalls han d'estar amb seguretat, i això és el que han fet els enginyers de l'Ajuntament, estan en el procés de contractació, i el que volem és anar creant sombres, que també això ens ajuda a tindre aquests refugis o que els nens i nenes puguin gaudir d'aquests parcs, que precisament també comentar que estem en un procés també de projecte de renovació dels nostres parcs infantils, que no s'ha fet durant anys, així ens estan. El de la Salut, per exemple, és el que es va fer juntament amb la plaça, i aquest també és el que ara posarem també els tendals. No arribaran igual quan volem de rapidesa, jo per mi seria ja l'endemà, però tot té un procés a l'administració, no podem contractar dit a una empresa i estan en aquest procés, però vull que entenguem que tots aquests tendals estaran amb aquesta seguretat i d'enginyers que estan en aquest procés de poder tindre aquests espais amb ombra i que es pugui gaudir els nens i nenes, perquè sabem que els tobogans ni pots anar-hi, si no, a més, són els metàl·lics amb el sol, tens que anar-hi a última hora, com diu, a les 7 de la tarda o a primera hora del matí, i amb els nens han de poder sortir de casa. O sigui que estem treballant en aquest tema. Molt bé. Obrim l'apartat de convivència. Unes quantes preguntes tenim en aquest sentit. Un correu electrònic ens envia la Cristina Caravaca. Me llamo Cristina Caravaca y tengo un negocio en la calle Verge del Pila 32, esquina con calle Tibidabo. He hablado con el ayuntamiento y me dirigen a la asociación de vecinos y al regidor de barrio, con el que no encuentro cómo contactar. La queja es que el centro cívico hace mucho ruido, de música muy alta. Se oye el zapateado de forma muy fuerte y las aglomeraciones al salir, personas gritando. Me consta que hay muchas quejas vecinales e incluso al síndic de Greuges, y nadie hace nada. Por otro lado, ayer me encontré una reunión vecinal con el ayuntamiento por el tráfico de la calle Tibidabo, y cuál fue mi sorpresa cuando los vecinos me explicaron que las personas del ayuntamiento comentaron que en las esquinas de calle Verge del Pilar con calle Tibidabo, donde hay dos placitas pequeñas, quieren hacer un parque de niños y otro para personas mayores, por lo que el ruido en esta zona aumentaría por tres. Es un cruce con una zona muy pequeña para tanto ruido. No sé con quién puedo hablar para que se nos tenga en cuenta. Nuestro negocio es inocuo, totalmente sin ruido. Los vecinos de la calle Tibidabo, me comentaron que estaban muy contentos de que estuviéramos nosotros allí y no, por ejemplo, un bar. Bueno, primer de tot, la regidora de barri és la Margarita Llongueras, està cada últim dilluns de mes, o sigui, està sempre a disposició, és la Margarita que recorre el barri. Precisament la reunió aquesta amb els veïns del carrer Tibidabo és perquè les zones especificades, doncs, tenim problemes amb els vehicles que passen massa arrambats a les cases, i a la que surts, clar, quan no hi ha vorera, a la que surts sembla que tingués el vehicle a sobre, i és un tema de seguretat. Ja ens va passar també, me'n recordo estar jo a Lluís Rius també quan estava regidora de barri, i passa exactament el mateix. Llavors poses unes jardineres, tenen unes línies pintades en groc, però el vehicle no ho respecta. En relació al seu negoci que tenen allà posat, bueno, jo el vull tranquil·litzar, perquè posar un espai per fer gimnàstica la gent gran en el carrer no porta sorolls. Absolutament, és perquè tinguin un espai de fer salut, que jo crec que tothom que no es pot pagar anar a un gimnàs o per aquests històries familiars no es pot apuntar tampoc als casals, doncs té un espai lliure en què pugui fer moviment. També en teníem un davant dels casals de la gent gran aquí en el centre, es van treure per obsolets, i s'està demanant a la Diputació perquè tornem a tindre espais de salut, que li diem espais de salut. En aquells moments eren el PACES, no? Que podies anar d'un espai a l'altre. També tenim aquí el parc
Consell d'Infants, que també en tenim un altre. Però anar a la part nord no n'hi ha cap. Llavors crec que davant del casal del centre cívic, perdoneu, de Roses, pues, té que haver-hi aquella plaçoleta que no hi ha res, pues, que puguin fer una activitat. I per als nens més petits, els més petits, pues, que també tinguin un espai per poder estar. Això no vol dir que hi haurà sorolls. Per l'altra, l'activitat que té el centre cívic en Roses, quan tu poses un negoci també has de saber si ho poses davant d'una escola o tens un centre cívic que hi ha activitats, i sí que és cert, hi ha activitats, tenen aire condicionat, però tot el tema que a vegades pues, obren finestres en vez de voler tindre l'aire, pues, ja, en tot cas ja els hi comentarem que tanquin finestres per les seves activitats, però hem de poder conviure les activitats d'un dels barris amb un centre cívic que és històric en el, mm-hmm. en el barri amb un centre com el que té aquesta senyora en aquest carrer. Molt bé. Doncs seguim parlant de convivència. És una pregunta que ens arriba per WhatsApp i que fa referència doncs, a un tema que ja vam tractar en el darrer programa. És la Mònica qui ens fa la pregunta. Diu, la voldria que l'alcaldessa informés a la seva entrevista sobre com van els tràmits del soroll derivat del generador del carrer Hospitalet amb Samson, que treballa 24 hores, 7 dies. Ja vam fer la consulta a l'anterior entrevista i voldria saber quines novetats tenim. Se'ls ha passat, en aquest cas, a DIF, que és la responsable juntament amb Acciona, que és l'empresa. Sabem que tenim dos generadors, que és en aquest cas el que tenim a mossèn Cinto Verdaguer i el que tenim aquí al carrer Hospitalet. Ja vam explicar que és necessari que estigui pues, 24 hores, 7 dies a la setmana, perquè és el que genera aire i que estem treballant pel subsol i és necessari per la gent que està treballant en allà. Uh-huh. Se'ns ha compromès tant a Acciona com a DIF, en aquest cas, a amortiguar el so, posant-li una capa i fins i tot en algun punt canviar la maquinària, i és el que estem esperant que facin. Uh-huh. Molt bé. Seguim amb una altra pregunta que ens arriba per WhatsApp. És una altra ciutadana que també es diu Mònica i que ens adjunta una fotografia d'unes cases abandonades que hi ha al carrer Germans Lladó. Diu, m'agradaria saber què fareu amb les cases abandonades i plegades de coloms que hi ha al carrer Germans Lladó, ja que és impossible passar per aquest carrer per accedir a casa nostra. Està contaminada, infectada, s'han apoderat els coloms. És la vergonya del nostre poble, vergonya absoluta. Coloms morts, excrements, trossos de façana que cauen. Gràcies, desitjo que aviat puguem tenir una solució. Una abraçada. Bueno, en aquest cas ho hem passat a Salut, que és el que porta tot el tema de coloms perquè puguin anar a veure la situació. Jo el que demano ja, que també estem aquí, és que els coloms no van si no els hi tires menjar. I vull recordar a la població que està prohibit posar-li menjar als coloms, perquè ja ens està passant també a diferents barris i amb diferents veïns. Llavors això està provocant diferents enfrontaments entre veïns, que no mm-hmm. fa falta, i que han d'entendre que tirar el pa sec, hi ha gent que està tirant fins i tot peix, i en aquests moments de calor tenim problemes. Llavors es demano que no tirin, perquè si no no hi haurien aquests coloms aquí, ni hi haurien coloms a la part de Can Bertran, ni a Falguera. És una situació que hi ha veïns i veïnes que diuen que ells no ho sabien, que està prohibit tirar a menjar. Doncs està prohibit tirar a menjar al carrer i en els patis, perquè crea aquesta situació. Uh-huh. Llavors us ho farem a través de Salut, perquè a més estan aquestes cases, com diu, abandonades per poder fer acció. Uh-huh. Molt bé. Anem a per una pregunta que ens arriba a través de Facebook, és un post que ens han deixat. Aprofito la vinentesa per recordar que només es pot fer una pregunta per persona, independentment del canal pel qual arribi, bàsicament per agilitzar el programa i sobretot per donar oportunitat a tots els ciutadans i ciutadanes a poder preguntar. En aquest cas, l'Òscar Blanco fa un parell de preguntes i formularem una d'elles. ¿Por qué usan y dejan usar la Plaza de la Salud como sitio principal de eventos en San Feliu? ¿No hay más plazas para que los vecinos que madrugan, trabajan y tengan niños pequeños puedan descansar? ¿Para qué está la pista de detrás del cementerio si no le dais uso? Ya está bien, la gente quiere descansar. ¿Por qué no lo hacen en la puerta de su casa?
Bueno, comentar que anem a totes les places. La plaça 8 de març n'és una i té molt més ús que la plaça de la Salut. Per exemple, l'altre dia també estàvem els veïns de la plaça 8 de març. Intentem anar repartint. La plaça de la Vila també té tots els events que té, i ara en aquest cas també per a l'àmbit de cultura estem redistribuint també per totes les places. Si només ho fem a la part del centre, la gent es queixa a la part de la Salut o a Mas Lluí o a Falguera o a Can Bertran, i estic posant ja tota la ciutat, perquè no redistribueix. És el que estem fent. Que ha pogut coincidir doncs, un cap de setmana que hi ha hagut dos events en allà, doncs, bueno, tot el comerç també del barri està demanant que amb el soterrament que per favor que es facin coses. Perquè és una manera de generar també negoci. Llavors és el que estem intentant, a fer una bona redistribució, i no és veritat que tot passi a la plaça a la Salut. I poden dir els veïns de la 8 de març, no? En aquest cas, o els veïns d'aquí de la plaça de la Vila, que potser tenen molt més incidència totes les coses que passen. Per exemple, ara vindrà la festa major d'agost i passarà aquí al mig de la plaça de la Vila, i estaran 3 dies que estarem aquí. Llavors doncs, intentem redistribuir en un lloc i en un altre. Ens n'anem ara a una altra xarxa social, Twitter. Salvador Grifell feia una pregunta que va quedar pendent el mes anterior, el 13 de juny, i una que fa aquest mes. Per tant, en aquest cas formularem les dues, perquè una és del mes anterior i l'altra del mes en el que estem, el mes de juliol. La que feia el mes de juny és: voldria saber si s'ha imposat alguna sanció per incivisme. Deixar mobles vells sense avisar, no recollir excrements del gos, fer botellot a l'espai públic... Pues sí, aquest govern, des de que està, de la mateixa manera que fa campanyes per explicar a la ciutadania el que no es pot fer, com portar gossos deslligats, no recollir els excrements, no veure la via pública, fer sorolls i el tema d'incivisme, li puc comentar que almenys aquests primers mesos, fins al mes de juny, s'han ficat 114 sancions al tema d'incivisme, s'han posat quasi bé 70 també per al tema de l'ús indegut de patinet, bicicletes, s'han posat també 29 o 20, quasi unes 29 també de sorolls, i també s'han posat unes 37 també de begudes i de beure al carrer. Llavors intentem que amb la policia local incideixi. És veritat que diu, són poques, que algú podia veure poques, abans no se'n posava cap. El tema és que en aquest cas dels excrements doncs, has de trobar la persona, perquè clar, no és culpa del gos, és en aquest cas culpa de la persona que no ho recull, i ha d'estar la policia en aquest cas en allà mateix. S'ha d'enxampar infraganti. Sí, clar, lògic. Ajuda que vagin de paisà, ajuda i ajudarà més que tindrem ara, ja tenim 10 policies més que van fer l'altre dia el procés i ja estan incorporats. El mes d'agost arriben 7 més de l'escola de policia. Això vol dir que el mes de setembre, a més, podrem tindre ja policia, en aquest cas, de proximitat a cada un dels barris, sobretot Salut, Can Calders, Falguera, al centre ja també ja ho tenim, i també tenim Mossos d'Esquadra que caminen i que poden tindre aquest coneixement i sobretot de convivència. Són normes de convivència. La finalitat no és tindre que fer sancionem com ja que han fet les campanyes d'explicar el civisme, hem explicat que no es pot passar, i mira, de pas ja aprofito que la passera que hi ha darrere del casal de la gent gran que tenim que anar, no es pot anar amb la bici i no es pot anar amb el patinet. Portem ja 2 dies posant sancions. Jo poso un cartell, pots passar amb el patinet a la mà i pots passar amb la bici a la mà, el que no pots passar és per anar a atropellar algú caminant. Llavors aquí també ens estem trobant en aquesta situació. Jo demano que el civisme, que ja sé que hi ha gent que li costa, és conviure uns i els altres en els espais públics, que això és el que demanem, poder conviure. Perfecte. Doncs anem a per la següent pregunta, la que fa aquest mes de juliol el Salvador. Em diu: em desplaço en bici per anar a treballar i el ferm està en força mal estat amb sots importants que poden provocar una caiguda. Hi ha prevista alguna actuació en aquest sentit?
Bueno, tenim en el PIM, tenim previstes amb cada any que fem una aportació, 200.000, 100.000 total, em sembla que són uns 750.000 euros per tot el tema de pavimentació, més el que podrem demanar també a l'àrea metropolitana, Diputació i si ens sorgeix Ministeri, el que sigui, en allà demanarem. Una per renovar també el ferm dels carrils bici més antics i l'altra tot el tema de pavimentació que necessita la nostra ciutat. És cert que els més antics estan molt deixats i s'ha fet només durant tot aquest temps els nous carrils. També comentar que n'hi haurà en el carrer Escon de Vilardaga que podrà ajuntar-se amb el que ja existeix també del Llobregat i que també és un dels que fem amb l'àrea metropolitana per anar ajuntant els carrils i que tinguem ja la xarxa de carril de bicicleta en aquest cas pues, que funcioni. Jo entenc la situació, si passes pel Pla o hi ha algun altre carrer que et trobem amb aquesta, amb el ferm que no està tan ferm, no? Llavors ens ha de donar temps a poder redactar aquests projectes, tenim els diners disponibles per poder-ho fer i això és el que farem Molt bé. En aquest temps. Obrim l'espai de política, política municipal en aquest cas. Ara fa tot just un moment feies al·lusió a aquest PIM, al Pla d'Inversions Municipal, i hi ha una pregunta relacionada amb aquest tema. Ens l'envia el Ferran per WhatsApp. Diu que ha sortit publicat el Pla d'Inversions Metropolità, metropolità, en aquest cas és municipal, 2024-2028 amb un pressupost... No, perdó. Aquest és l'àrea metropolitana, sí, que va ser aquest mes passat perquè han anat retrasat. Exacte. El Ferran, ja ho deia bé el Ferran. El Ferran feia referència al Pla d'Inversions Metropolità 2024-2028 amb un pressupost per a Sant Feliu de 9.600.000 euros, aproximadament. Podem saber en què s'invertiran aquests diners? Pues bueno, una remetre al pla d'inversions, que ja hi comptem amb aquests diners que serveixen per tota la legislatura. Més comentar-li que també hem reclamat aquell 1.150.000 euros que anava destinat de l'àrea metropolitana de l'altre mandat i que són de l'Ajuntament i que s'ha d'invertir en el propi Ajuntament, que eren per l'escola d'hoteleria i que els, ja vam fer en el mes de desembre passat, vam fer un ple també tirant enrere aquell conveni. Estem reclamant encara aquest 1.150.000 euros perquè el volem destinar a altres necessitats que tenim a l'Ajuntament. Hi ha pla de pavimentació, hi ha diferents accions a fer-ho. I l'altre 1.150.000 euros que teníem també en el pla d'inversió anterior, que són 2.300.000 euros destinats a la ciutat. En el pla d'inversions per tots aquests anys tenim més de 21.700.000 per destinar per inversió. Recordem que aquí estan dintre els que ens farà l'aportació també l'àrea metropolitana i a vegades no solament és d'inversió aquests diners, també fan accions i fem accions com plans d'ocupació, tot el tema mediambiental, tema de jardineria, bueno, parcs infantils, en aquest cas hi haurà els projectes que no els podem destinar perquè, com bé diu, aquest mes, tot just aquest mes de juny, el mes passat, es va aprovar. Això vol dir que necessiten període d'exposició. Avui, en l'àrea metropolitana, precisament, que hi ha anat, ja s'ha aprovat definitivament el seu pla de mandat, que no vol dir el d'inversions, i llavors estan esperant el procés també de legal que hi ha, de si hi ha al·legacions, i quan estigui disponible ja els començarem a demanar per redactar projectes. El que sí que vull explicar és que ens dedicarem a redactar els projectes necessaris per, a més, demanar font de finançament. Què vol dir això? Que si nosaltres teníem per ordinari o que anàvem a demanar també diners externs per poder fer qualsevol acció d'aquests projectes, i veiem que l'àrea o Europa o el Ministeri ens pot fer una aportació del 70 o el 80%, alliberem i podem fer un altre projecte, que no solament són aquests 21 milions, que aquí també estan aquests 9 que toca en aquest cas a l'Ajuntament, que recordem que és per al número de població,
i per les accions que també tenim que demanar. Passen 6 minuts a 6:45 de la tarda. Fem una petita pausa. Recordem les vies de contacte que teniu amb el programa, si és que voleu fer alguna pregunta. I res, escoltem una miqueta de música i de seguida seguim amb més preguntes aquí al programa de l'alcaldessa Respon. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials. Al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. Vint minuts per les 7 en punt de la tarda. Seguim en directe al programa L'Alcaldessa Respon, al darrer d'aquesta temporada 2023-2024, tot i que al setembre tornem, Lourdes? Sí, aquells tindreu. Doncs seguim responent les preguntes que ens heu fet arribar per diferents vies, que com sempre posem a la vostra disposició. En aquest cas ens n'anem al correu electrònic. La Maria Rosa Cabrera ens fa aquesta pregunta. Tanto si se forma un gobierno tripartito, PSC, Comuns y Esquerra, o se repiten elecciones y se plantea un tripartito idéntico, ¿me puede informar en qué puede mejorar la vida de los ciudadanos de Sant Feliu? I després, doncs, fa una opinió personal, teniendo en cuenta que la gestión de Esquerra Republicana ha motivado no tener pediatría en el CAP El Pla, ni urgencias este verano, ni farmacia nocturna, me es muy difícil visualizar las ventajas de este tripartito con Esquerra. Yo, al menos, no sé verlas. No sé, l'alcaldessa, si les veu. Si tirem a darrere, pues, a l'època Montilla, el tripartit pues, va funcionar molt bé, vam tindre escoles, hospitals, si no, no haguéssim tingut el Brogi. Jo crec que el tripartit, en aquest cas, el que almenys teníem, que ens van dir que si era també un monstre o no sé què en el seu moment, va funcionar en tots els sentits, en plan educatiu, en el plan de, en l'àrea de salut, el tema de sostenibilitat. El que sí que hem vist que no ha funcionat, perquè la prova un botó, com diuen, no? I la Rosa Cabrera aquí ho diu, amb el tema que tinguem el mateix pressupost 2023, i li vaig dir la setmana passada a la Lourdes García, que és la responsable en aquest cas de salut de l'àrea sud nostra, ja li vaig dir que no hi havia excusa com perquè ens tallessin les urgències de 8 de la nit a 12 de la nit, que això fa que a més sent capital del Baix, més de 46.000 habitants, que tinguem que ens tanquin també les farmàcies de guàrdia, que és un error absolutament, perquè econòmic no és. Amb el tema de metges, la reunió que vam tindre en el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses, en el Consell Comarcal, que ens vam ajuntar tots i totes, que hi ha poblacions petites a la comarca que ja cada any els hi treien i tenien que sumar-se perquè així també el tema d'estiuets es podia entendre i tothom ho entenia, però que, bueno, que ens treien els que no ens havien tret mai les urgències. I aquí recordem, en el nostre municipi, no reclamem res que ja no haguéssim tingut. Recordem que a l'agost del 2011 ens van treure les urgències 24 hores i mai més ens les van tornar a posar. Reclamant molt, ens les van posar de 8 a 12 de la nit, i recordem que nosaltres no solament és per la nostra població, sinó que a més tenim la responsabilitat dels altres municipis del voltant i estem atenent a més de 100.000 persones. Llavors sí que és necessari, de la mateixa manera que ja en el seu moment ens deien que era necessari tindre el CUAP. I estem encara arrossegant aquí els centres d'urgència de primària i no entenem, i li vaig dir directament a la reunió de la setmana passada, que igual que li vaig enviar per correu directament quan me va enviar el correu dient que ho faria, que tenia que repensar-s'ho, que no, el que no podem és anar al Brogi tothom, ni el CUAP de Sant Ildefonso, que ja no hi caben. Llavors és que ens semblava una barbaritat. I en aquí responent, doncs esperem que si aquest tripartit que volem que la gent governi ja i que hi hagi govern a la Generalitat, tenim un bon record del que hi havia en el seu moment amb el Montilla. Doncs anem a per una altra pregunta que fa esperem referència... Esperem que estigui amb el Salvador Illa també. Anem a per una altra pregunta que ens arriba també per correu electrònic. Precisament parla una mica de les eleccions, perquè el Juan ens pregunta qui s'ha d'encarregar de treure la publicitat electoral. Diu que hi ha carrers que encara en tenen i d'altres han trigat mesos a alliberar-se. Bueno, és un dels temes que, bueno, se't pot passar algun, ¿vale? Però sí que a cada un dels partits en la nostra ciutat se li ha dit que ha de treure i té l'obligació de treure'l.
El que no pot ser és que tinguin que utilitzar la brigada o la de neteja per treure'ls els cartells. Cada un dels grups polítics té l'obligació, en aquest cas, de treure aquests cartells. Se'ls ha dit, se'ls ha recordat i ara els hi tornem a recordar. Et pot passar algun, però no és perquè jo també vaig passar que era el carrer de dalt i encara tenim allà un de penjat també que a més li van enganxar el de sobre com que vam tindre 2 mesos seguits que aprofites el mateix i li enganxes el de paper, però ja no és això, s'han de treure, a més fa brut, o sigui que no fa falta, esperem que hi hagi govern, com he dit abans en l'altre pregunta, i no esperem a tindre eleccions el 13 d'octubre, que ja se'ns ha dit la data, si fins al dia, em sembla que és el 28, 26 d'agost, no tenim govern. Llavors necessitem netejar-ho, que té tota la raó, i nosaltres li estem recordant a cada un dels grups polítics. Perfecte. Una pregunta que ens arriba per WhatsApp. Bon dia, la meva qüestió per a la vellesa és la... No sé si t'acostumen a dir vellesa. Més alcaldessa, no, que vellesa. A vegades me trobo un senyor que es diu alcaide, diu, jo ho seré tota la vida, tu potser no. Dic, ah, bueno, clar, tu vols el de cognom, pues apa. En tot així, cas... Així, si m'escolta, sap que va per ell. És la falca, no? Allò, la falca, jo ja li poso. Qui ho sap ja es dona per al·ludit. Com dèiem, la meva qüestió per a la vellesa és la següent. Què farà el consistori per l'ús i promoció del català a més de 2 certàmens poètics en un poble tan espanyolitzat com és Sant Feliu de Llobregat? Gràcies. I ens ho pregunta el Diego. Home, jo crec que convivim i no estem espanyolitzats, però, en fi, t'ho diu una alcaldessa, una vellesa, que ha sigut mestra en els moments més complicats d'aquesta comarca, i que la Generalitat ens havia enviat fins i tot a les escoles públiques, que jo treballava a l'escola pública, les 12 cançons que tots catalans teníem que saber, i que jugava al pati en castellà, que teníem que fer la reconversió. Hem treballat moltíssim a la comarca, hem treballat moltíssim a la nostra ciutat. Tenim el Centre de Normalització Lingüística de fa molts anys, el vam tindre, me'n recordo, a la plaça Laujal, el vam tindre al Palau Falguera, fins que vam tindre, en aquest cas, Tovalloles, per poder-ho tindre allà. Es fan tots els cicles en català, et pots treure tots els nivells també en català. Fem també, i no solament aquests certàmens de la poesia, la Setmana de la Poesia, pues, el Premi de Sant Jordi, les escoles ho fem tot en català, l'administració ho fem tot en català, estem aquí a la ràdio, estem parlant també en català. Jo crec que s'està treballant moltíssim, fins i tot les persones nouvingudes, que després són ciutadans i ciutadanes a la nostra ciutat, també tenen la seva immersió, en aquest cas si venen d'altres països d'origen, amb el tema de primer amb el castellà i després també tenen el català. Llavors els seus fills també estan, i no hi ha res millor que les teves filles i els teus fills que també t'ajudin amb el tema d'idioma. I cada una de les activitats que es fan al casal de la gent gran estan en català, el taller de memòria, el teatre, tot. Llavors jo no li veig sincerament que estiguem espanyolitzats, una, en el nostre municipi, i que només hi hagin 2 certàmens de poesia. En aquest cas sí que li puc dir que no, fins i tot el teatre. Te'n vas al centre parroquial, te'n vas al TEI, en el casino, està en català. Tens el cinema, que també tens en català, pues, llavors aquí jo li diria que es veiés també les agendes que tenim en l'On Anem, si no el vol en paper, que la tenim a tots els centres cívics, a l'Ajuntament, aquí mateix, a Can Ricard, que tenim la ràdio, pues, que vegi i veurà que fins i tot el butlletí que va sorgint està en català. Llavors jo no, en aquest sí que no li veig. Doncs anem a per una altra. A la seva disposició, eh? Si vol parlar amb mi, jo podem doncs, parlar-ho. Doncs, Diego, si ens estàs escoltant, que ho sàpigues, que pots parlar-ne tranquil·lament. Anem a per una altra pregunta que ens arriba per WhatsApp, és del Biel. Són 2 preguntes, però realment és un 2 en 1. Diu, bon dia, les preguntes que tinc per l'alcaldessa són... Primer, quants diners públics s'han destinat a la pantalla que es va instal·lar a la plaça de la Salut per la final de l'Eurocopa? I la segona,
creu adient que es col·loqui una pantalla per veure la selecció espanyola a un municipi de Catalunya quan la selecció catalana no pot jugar competicions oficials per prohibició expressa de l'estat espanyol? Bueno, jo li dic la primera, que van ser uns 2.000 i escacs, o sigui, 2.090 o 2.100 euros, que va ser la pantalla. Recordar que la selecció espanyola, com diu selecció, vol dir que de cada un dels clubs que tenim per Espanya, i a vegades molts són del Barça, que estan allà també jugant, doncs representa el país que estem. Per l'altra pregunta que em fa, el tema de... Sí, el de la selecció espanyola i que la selecció catalana no pot jugar a competicions oficials. Bueno, jo crec que està dintre de l'espanyola, perquè això estem a dintre, som de diferents clubs que ja li he contestat abans, i lògicament, si són un mundial, són les europees, pues, tots ens sentim representats. Jo crec que precisament aquell dia hi havia molta joventut que se sentia representat en cada un dels jugadors que estaven allà, i estaven contentíssims, i gent de més de 40 anys, i joves i pares amb els seus fills i filles, i va ser un punt, pues, de compartir. Jo crec que era una oportunitat i que crec que en aquest cas la vam poder gaudir i disfrutar tots i totes. Uh-huh. Anem a per una altra pregunta que ens arriba per WhatsApp. És que del... guanyéssim. que guanyéssim. Home, sí, no es viu el mateix. Home, és sí, una victòria, a mi diuen Anglaterra o nosaltres, doncs nosaltres. I a més es va jugar molt bé durant tots els partits. Doncs anem a per una pregunta que ens arriba també per WhatsApp, com dèiem. I voldria aprofitar aquesta pregunta per recordar una vegada més que... agrairíem, no, que les preguntes fossin plantejades de manera no discriminatòria, que no atentin contra els drets i la igualtat de les persones, però potser caldria afegir que es facin amb respecte. Ho diem per aquesta pregunta que ens ha arribat. No la llegirem sencera perquè, bé, el programa, doncs aquí a Ràdio Sant Feliu considerem que falta el respecte i per tant, doncs, farem la pregunta i obviarem, doncs, la resta d'explicació o aquesta manera de desfogar-se, no, doncs, que ha fet servir en aquest cas aquest ciutadà, doncs, per dir el que pensa. És una pregunta que ens envia el Rubén. Diu: hola, somos una familia numerosa que después de ver rechazada la ayuda al casal de estiu de este año, ahora vemos cómo nos quitan también la ayuda por placas solares en el IBI. Es una vergüenza inadmisible. I fins aquí puc llegir, perquè la resta, insisteixo. Bueno, jo m'assumo que, sisplau, que tots tenim un codi ètic, a més, faltar. Es poden fer les preguntes de moltíssimes maneres i es contesten. No fa falta, jo us lamento, si no li van donar les ajudes al casal és perquè... en aquest cas, des de serveis socials, i tenen un barem, i si no estàs dintre del barem no pot haver-hi discriminació amb uns i amb els altres. Has de complir la normativa i els barems que estan. Per l'altre, el tema de les plaques de l'IBI, li puc comentar que es va aprovar juntament amb el pressupost també i les ordenances, i es van canviar. Fem el 20% durant 2 anys. El que sí que mantenim és les persones que van fer les plaques i ja les van posar i ho van demanar el 24 i ho van demanar el 23, perquè van anar canviant amb els anys, no sempre ha estat el mateix. Una vegada estava 3 anys, va estar 5 anys, va tornar 3 anys, doncs totes les persones que abans del 24 ja tenien les plaques posades, doncs les mantenim amb els anys que ja els hi tocaven fins al 27. Tenen una carta meva, que en aquest cas se'ls hi farà a cada una de les persones, perquè hi ha gent que se li acabarà el 26, hi ha altra gent que se li acabarà el 27, però totes les persones
que ho fan dintre de l'any 24, doncs aquests tenen un 20% durant 2 anys. Llavors crec que no faltem a ningú. Un, mantenim absolutament el que s'havia acordat anteriorment i ara el que es fa és posar el 20%. Per què? Perquè hi ha ajudes de la Generalitat, perquè hi ha ajudes de l'àrea metropolitana, perquè hi ha ajudes de l'Estat, fins i tot per la declaració de la renta també hi havia, sembla que també un 20% en aquest cas. Llavors tot això havia nascut en els seus moments quan no hi havia ajudes per posar les plaques. I el que van fer els ajuntaments, fins i tot el permís de circulació, el tema de l'impost de circulació dels vehicles elèctrics, i si ens en recordem i tirem enrere, havien estat gratuïts, però quants cotxes teníem? Un, dos? No teníem més a la ciutat de Sant Feliu. Ara no ho podem mantindre, perquè si no també ens diran, bueno, i jo per què tinc que pagar si també funcionen i tenen la mateixa despesa? Doncs llavors tot en aquest cas va millorant. Però que recordem que tota la gent que abans del 24 tenien les plaques elèctriques, plaques fotovoltaiques, sí, les plaques que havien posat, se'ls hi respecta, si amb uns tenen 3 anys i els altres tenen 5 anys, se'ls hi respecta. Però tota la gent que a partir ara el 24, que les posi ara en el 24 perquè a 1 de gener ja estava aprovat el 20%, doncs tenim el 20%. I anem a per la darrera pregunta, ens la fa l'Abel també per WhatsApp, diu: bona tarda, senyora alcaldessa. Fa uns dies ens vam despertar amb la notícia d'un greu accident a una planta química de Polinyà i com havia funcionat el sistema de sirenes i avisos al mòbil de protecció civil per protegir la població. La nostra població també es troba dins d'una zona considerada de risc químic i disposa de sirenes per tal d'avisar a la població. Ara bé, aquestes sirenes només són audibles en una petita zona, quedant la gran majoria de la població fora de la seva zona de cobertura. Volia preguntar-li si aquestes zones on no s'escolta es troben fora de la zona de risc. En cas contrari, no creu que s'hauria de redimensionar el sistema per tal de donar cobertura a tota la població? Moltes gràcies i bon estiu. Pues gràcies per la pregunta, perquè així ens en doneu pas també per poder explicar. Ara ja funcionem tots amb el mòbil. L'avís ens ve a cada un de nosaltres amb el mòbil, ho vam poder veure ara fa unes setmanes que teníem el risc químic i jo que porto dos em sonaven tots dos, els dos mòbils, o sigui que estem més que avisats. És un dels temes de seguretat, de risc químic que ha variat. És veritat que abans només teníem la sirena d'aquí de Can Ricard, que a més l'utilitzàvem ja des de fa anys. I sí que ens trobàvem en aquesta situació. Llavors és una, perquè li facin cas la ciutadania, perquè ja estaven acostumats a escoltar la sirena els que l'escoltaven i no feien ni cas. En aquest cas ara va a través del mòbil, el mateix que ja tenim tot el tema, cada un de nosaltres li serveix també per la gent gran i li serveix també a totes les edats i aquí arriba a tothom. Jo vull que també es tranquil·litzi en aquest punt. Molt bé. Doncs ens queden 3 minuts per acabar el programa. Curiosament no hi ha hagut cap pregunta relacionada amb el soterrament. Jo crec que és la primera vegada en tots els programes que fem, en tots els anys que portem, que ningú ha fet cap pregunta i mira que s'ha posat en marxa aquesta passarel·la, s'ha obert a la ciutadania com a via alternativa. I a més fa ben poc, la setmana passada, si no m'equivoco, va haver-hi una visita, no?, per poder veure com evolucionaven les obres. Per la part baixa, aquella que no es veu. Bueno, vam poder estar només a l'entrada, que ens van posar uns cartells, i veus les imatges així de lluny. El tema és que està més del 60% ja també ja feta la primera volta i la destrossa, que és la segona volta per baix. Ens van ja donar bones notícies, que ja havien passat també el pont de la Riera de la Salut per un costat, per l'altre via Sant Joan d'Espí ja també ja estem quasi bé en la part del que serà la nova estació. És cert que hem allargat el període de tancament dels dos ponts a Verge de Montserrat, i els hi vam dir que allarguessin al màxim fins que tinguessin la maquinària, i ho van fer, i el dilluns 15 és quan ja van tancar els ponts, que mai més s'obriran, ja els han vist enderrocats ja també, i en aquest cas
tenim una passarel·la, una passera, que sí que és cert que creava més angoixa, i dic creava perquè la gent també ens va traslladant el que es pensaven que era molt més... faria vertigen o de més, i no en fa gens, que li és més fàcil que pujar per Verge de Montserrat perquè la inclinació i el desnivell és més gran per al carrer que per la passera. L'únic que, clar, tens més... allargada. Més tram. Sí, tens més tram. El que sí que estem també treballant i estudiant, i també ja ho adelanto, és també buscar algun tipus de solució, sobretot per a les persones que pues aniran, en aquest cas, amb un carròs o van amb un bastó i així, i que els hi és més complicat. El que tenim és també pel pont de la Riera de la Salut, recordar que no passen cotxes també, i que dintre d'un any i mig, o quan acabin les obres, perquè ja no dic res, els temps ens el diu en aquest cas ADIF per les obres d'Acciona, podran tornar a passar els cotxes. Tenim en compte que ara tenim un quilòmetre i mig, quasi, i passem per Montejurra i, en aquest cas, pel carrer Comerç, per poder anar en cotxe, que recordeu que estem construint el futur de la nostra ciutat entre tots i totes, i que demano paciència, que ja sé que a vegades costa, però que tots i totes fem el millor possible per amortiguar les problemàtiques. I paciència també als veïns i veïnes de mossèn Cinto Verdaguer, que ja estan intentant també adelantar per canviar les inclinacions de... perquè recordem que allà no fan túnels, sinó que fan pantalla, i una vegada tenen la pantalla ja començaran a excavar per sota i també podran passar els camions ja més enganxats a el que és l'Aurea Miró. Llavors estem en uns moments de que l'obra tira endavant, plantegen tenir-la acabada a finals del 25 amb estació. I després ens diuen que per posar-la en marxa sí que triguen 4 o 5 mesos, o sigui que ens posem a meitat del 26. Jo sempre dic últim trimestre del 26, i així ja ens posem unes dates que, per, si és abans, doncs fantàstic. I si és més tard ja no vas tan apurat, no? I demano a tothom que tinguin aquesta paciència, que hem de tindre amb unes obres que tenen moltíssima importància, que a vegades no veiem el que passa en el subsol, i entre el Canal de l'Infanta, la Riera de la Salut, la Riera Païssa i les tuberies que ens passen d'aigües de més de 3 metres que donen subministrament des d'Esplugues, passen pel pont de la Riera i donen aigua a Torrelles, i alguna mica a nosaltres per repartir, sembla que no, però en el subsol estan passant moltíssimes coses, i va bé dels tempos, malgrat aquests 5 mesos de retard, que sempre dèiem que eren 44 mesos i ens han anat a 50, perquè recordem que també teníem l'ocupació de l'estació, pues, ha repercutit en aquest cas en aquests mesos de retard de l'obra. Lourdes, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta temporada 2023-2024. Bueno, i vull agrair a tota la gent que durant tots aquests mesos ens ha participat, perquè la ràdio és un espai de participació obert a tota la ciutadania, sigui d'on sigui, de procedència, parli el que parli, estigui del barri que estigui, i animo a que segueixin participant. I vull agrair també personalment a tu, Sílvia, i al Manel, que està aquí també en els mandos, perquè si no, no tindríem ni podcast ni estaríem aquí en antena, l'acompanyament de tots aquests mesos. I esperem que tinguem un bon estiu tots plegats, i que tornem en energies i en ganes de continuar participant els veïns i veïnes de la nostra ciutat. Segur que sí. Recordeu que a radiosantfeliu.cat podeu tornar a escoltar el programa, descarregar-lo o compartir el podcast. I al canal de YouTube, doncs, el videopodcast d'aquest espai i de tots els que hem fet durant aquesta temporada. Que tingueu una molt bona tarda i un molt bon estiu. Ens retrobem al setembre, sí? Sí, aquí al setembre, doncs puntualment. Vinga, que vagi molt bé l'estiu. Bon estiu.